Bé, bona tarda. Torno a ser en Cicle 73, en Xevi per la gent que em coneix. I continuarem amb les proves que estem fent aquí amb el servidor Apache a partir d'aquesta estructura de xarxa que tenim. Recordem que teníem la nostra màquina Ubuntu que funcionava com a servidor dintre d'una xarxa interna amb dos clients, un de Linux i un d'XP. Els serveis que teníem configurats, recordem que eren el DNS, el DHCP, l'SSH i ara doncs el servidor Apache. Recordem també que teníem dintre del nostre servidor Apache ja teníem configurat un espai per defecte dintre de la nostra arrel del servidor, la qual ja havíem vinculat amb el nostre alias que teníem definit a dintre del nostre DNS. Per comprovar-ho, doncs que tot continua funcionant, més que res com a punt de control, doncs comprovarem doncs que la cosa ens està funcionant, vale? Recordem que tant per un client com per l'altre, doncs tots ens arribaven a la mateixa al mateix espai per defecte que teníem definit. Molt bé. Ara què es tractarà? Doncs imaginar-nos que dintre d'aquesta màquina de servidor tenim doncs dos usuaris definits, el que seria el servidor i en Xevi, doncs que també és usuari administrador. Si pel que fos el Xevi té definit en el seu propi espai, que ja ho he deixat preparat, a la seva carpeta de la Home, doncs una carpeta que té en el que es diu públic HTML, el qual també conté un índex, val? Que si l'observéssim amb l'editor de text, veiem que la capçalera és diferent a les que tenim, val? Que és, aquí en aquest cas doncs funciona, és l'espai del Xevi dins de tarty.org. I quan tenim l'espai per defecte definit com a tarty.org. Això ja està preparat, doncs, perquè puguem fer una prova. Quin és el cas? Doncs que en aquest cas l'usuari Xevi doncs no ha volgut seguir les instruccions de l'administrador del servidor i ell també com a administrador en aquest cas o per les causes que siguin, doncs no li interessa que la seva pàgina web es quedi guardada dins l'espai que hi havia per defecte, el seu espai web que hi ha per defecte creat en el propi servidor, recordem, dins el barra bar barra 3W, val? Si per les causes que fos, a ell li interessa doncs que aquesta pàgina, la seva en concret, s'obri des del seu espai concret, des de la seva carpeta. Per possibilitar això, el que haurem de fer doncs és configurar àlies i redireccions per tal de possibilitar-ho. Un dels primers passos és comprovar dins de la configuració global, val? Dintre la configuració dels mòduls d'Apache, que hi hagin dos paràmetres activats, en aquest cas l'estatus i el userdir. A banda d'aquests dos, doncs tots els altres que hi hagi per defecte. Però el més important és aquest, el userdir, que és la direcció de les carpetes dels diferents usuaris, que permetrà el redireccionament i la configuració dels àlies, val? Un cop haguem activat aquest mòdul, veurem si s'ha configurat, aplicarem els canvis, val? El que hauríem de fer, hi ha dues maneres de fer-ho. Una és aprofitar que ja tenim el nostre servidor per defecte i que entri en un redireccionament com si fos una subcarpeta, val? Procedirem a definir-ho. Recordem que el teníem creat a dintre la Home, l'usuari Xevi, a la pública HTML, teníem creada doncs l'espai, o hi ha l'espai on ens interessa que es redireccionin en el cas del Xevi. Per tant, aquí el que estem fent és que qualsevol cosa que hi afegim a continuació del nostre àlies, escrit tal qual ho tenim, doncs també es redireccioni en la carpeta barra home barra públic barra HTML, que això és fruit d'una prova que tenia fet abans, per tal de comprovar que el servei funciona, val? Per guardar-ho,
i un cop ho tenim guardat, doncs apliquem els canvis. Val a dir que prèviament podríem accedir-hi en aquest espai si utilitzem la notació que hi ha per defecte. Si escrivíssim el símbol de sobre la ñ, vale, i fiquéssim la carpeta Xevi, això ja ens hauria d'estar funcionant. Val? Però en aquest cas sempre ens obligaríem a que aquest símbol l'haguéssim d'escriure contínuament. Val? Què hem fet? Doncs gràcies a aquesta àlies, aquest redireccionament, estalviem el fet d'haver d'escriure doncs aquest símbol que tindríem aquí a continuació, que és el que podríem fer sempre per defecte i que és el que ens possibilita gràcies a la configuració d'aquell paràmetre del user dir que hi hem ficat. Val? Doncs per estalviar-nos el fet d'escriure sempre el símbol de que informem que vagi des de l'arrel fins a la carpeta d'aquí del Xevi per poder accedir a l'espai web, doncs ens creem un àlies i redireccionament doncs, del propi espai. Val? Amb la qual ara si anéssim en aquí que ja sabem que hi hem accedit i hi entréssim sense el símbol, i estaríem entrant. Val? Per comprovar que realment funciona, farem un pas enrere, que serà carregar-nos altra vegada aquest redireccionament, el desem, apliquem els canvis i observarem ara des del client que si intentem accedir-hi, / Xevi, aquí ens està dient que no ens l'està trobant. D'igual manera, si aquí féssim un refresc de la pantalla, F5, veiem que no ens està donant servei. Val? En canvi, si afegíssim el símbol, com que gràcies al paràmetre aquell que hem configurat ens està donant aquest servei, sempre l'hauríem d'escriure per tal de que ens funcioni. Val? Senzillament doncs, fem el redireccionament d'aquest espai de forma que no ens sigui necessari escriure sempre el símbol i que no ens el descuidéssim. Un cop l'haguem desat, aplicarem els canvis i observarem que altra vegada si li traiem el símbol ens està funcionant. En canvi aquí l'únic que haurem de fer és, en aquest cas el Windows ens ha accedit a l'espai i hem accedit a l'espai del tar.rg, si ara hi fiquéssim el redireccionament a l'espai del Xevi, veuríem que sí que ens està funcionant. Aquí, en el cas del client Ubuntu, que ho hem refrescat prèviament després de desconfigurar-ho, ens ha dit que no ens l'ha trobat, val? Si ara hi féssim F5, doncs veuríem que totes tres màquines ens estan apuntant en el mateix espai. Procedim a fer F5 i veiem que sí, que ja ens està funcionant. Val? Una altra manera que tenim per accedir a aquest mateix espai seria a través de crear-nos un host virtual, val? El qual podria ser que en el Xevi no li interessés que s'accedís d'aquesta manera, sinó que tingués el seu propi àlies definit. Per poder-ho fer, farem crear-nos el host virtual i anirem a buscar l'arrel dels documents que s'han d'obrir, en aquest cas estarà dintre la home l'usuari Xevi en la carpeta públic HTML, val? El procediment sempre és el mateix per crear la carpeta, i direm que el nom del servidor en aquest cas doncs, serà 3w.xevi i el mateix espai de domini, .tarty.org. Val? El creem i ens haurem de fixar que un cop aquí el tinguem definit, no ens funcionaria o no ens hauria de funcionar, perquè si ara entrem en el nostre propi espai, en l'espai xevi.tarty.org, teòricament ens hauria d'obrir aquesta mateixa pàgina, però no ens l'obre pel simple fet, no perquè hi hagi algun proxy o alguna mena de problema, sinó perquè hem configurat el host virtual però no hem fet el més important, que és associar aquest nom a una adreça IP per part dels clients. Si féssim
aquí en els clients, doncs intentar-hi accedir, veurem que ens passa el mateix, ens diu que no funciona, val? És a dir, que no pot acabar-hi d'arribar pel simple fet de que en el nostre servidor DNS aquest àlies o aquest redireccionament no el tenim definit. Per tant, ens aniríem a dintre del DNS en el nostre espai de resolució de noms i a dintre dels àlies ens hauríem de crear el nostre nom. Si ens fixem aquí, a la que escrigui 3W, el espai o l'àlies que ens hem creat ja ens apareix, val? I l'únic que li hauríem de dir que aquest àlies fa referència, doncs, en el propi servidor. El crearíem i amb el qual el tenim aquí ja a continuació creat, val? Aplicaríem la zona, aplicaríem la configuració. Com sempre, no ens en descuidem, que per si de cas més val fer-ho dues vegades. Aplicaríem els canvis, tornaríem a anar a la pàgina que abans no ens carregava, que teníem aquesta intent de cerca que no ens ha funcionat, i en el moment que ho refresquem ens carrega correctament l'espai i tenim dues maneres o dues notacions diferents per apuntar en el mateix lloc. D'igual manera, si ara anéssim aquí en el servidor Windows i li diguéssim que accedeixi a l'espai chevy.tarty.rg, ens estaria carregant. Ho farem diferent, tornarem en el tarty.rg per veure com canvia i tornaríem a anar en el tarty.rg aquí i veure, doncs, que realment ens funciona. Aquí el mateix, un cop ja hem configurat el nostre servidor virtual, doncs fer-lo redireccionar cap allà només serà fer F5 en aquest cas, val? O sigui, ja veiem que ho hem fet de dues maneres: una, utilitzant el servidor per defecte i fent un redireccionament a una subcarpeta, i l'altra és, doncs, aprofitar el fet de que també tenim el servei de DNS i crear-nos un host virtual amb el seu propi àlies associat en el nostre espai per tal de poder accedir, doncs, a la mateixa carpeta. D'acord? Doncs fins aquí el que podríem dir, doncs, les diferents proves que hem fet, doncs, amb els àlies i els redireccionaments. Val? Espero que us hagi set d'utilitat i que en pugueu treure profit, doncs, d'aquestes configuracions i veure, doncs, que ja no esteu sotmesos a haver de seguir la normativa o les normes que ens crea el propi servidor Apache en el moment d'ubicar les nostres pàgines web dintre de l'espai per defecte, sinó que també tenim la possibilitat, doncs, com en aquest cas, de crear-nos dintre, doncs, de cada usuari, la carpeta home o la carpeta com vulguem, o el que vulguem, doncs, crear-nos, doncs, també aquest espai web o aquest espai al qual el servidor web i ens hi apuntarà i respondrà a les peticions dels clients. Val? Fins aquí aquesta breu explicació i demostració i espero que us hagi estat d'utilitat. D'acord? Doncs fins aquí el vídeo i fins a un altre. Adéu!